Ai, com es diu? Corleone. Explica molt bitxa. Laura és una persona... Que es más gracioso. Pero que no...
17 quilòmetres, la muralla. És poca broma, Poca broma. Midia 17. Media 17 quilòmetres aquesta muralla tan gran. El viatge continua. De moment han vist 10 accidents de la part de carretera. Realment la gent condueix molt malament, adelanta amb línies contínues, la gent atravessa sense mirar, les motos es fiquen pel mig i van fent esses, en fi. Jo penso que les motos han après a fer esses perquè com els cotxes condueixen molt malament, perquè no els atropellin. Bueno, estic veient una desgràcia darrere l'altra. En fi. Jo no entenc com poden conduir tan malament. Mira, l'Agustí surt per darrere, Agustí, ja està. Se'ns ha rebentat una roda. Bueno, per vindre a aquestes grutes, per un camí molt raro i tot molt raro. Al principi pensava que ens havíem perdut.
Com? Asik rock and roll, itu alirannya rock and roll, kita bersukaria rock and roll.